El azar quiso que la artista Anglada Camarasa estuviera en Mallorca cuando estalló la Primera Guerra Mundial. Así descubrió los paisajes y la luz mediterráneos, pero también un lugar en el que dejar aflorar una de sus grandes pasiones, la jardinería. La exposición El Jardín de Anglada Camarasa en CaixaForum Palma muestra una selección de óleos, dibujos, fotografías, estampas y objetos de la colección Hermen Anglada Camarasa. El primer àmbit el que explora sobretot és com es va aproximar a aquest jardí, quasi des d'una perspectiva científica, amb un gran interès per la botànica. El que hem analitzat és la presència també de la flor en etapes anteriors de l'artista, però en aquest cas complint una altra funció, que és la de convertir-se en un escenari en el qual situar les seves figures, no? Com podem veure, per exemple, en el València. I finalment, en el tercer àmbit, que és complements de la identitat, el que veiem és un conjunt d'obres, així com també de la seva col·lecció d'indumentària, que ens permeten veure la funció decorativa de la flor, o com la flor el que fa és matisar, concretar la identitat de les protagonistes que pinta. La devoción y el entusiasmo con el que el pintor se dedicó al cultivo y el cuidado de su jardín consolidaron su vocación por la botánica. Bueno, la historia del Jardí del Pinaret, yo creo que ve una mica d'enrere, Anglada, quan es va instal·lar en Esport de Pollença, que ja era l'any 14, va començar a tenir un contacte molt intens amb la natura i amb un mitjà que ell no havia viscut abans a París i sí que havia viscut a la seva joventut a Catalunya. Es va dedicar amb molta intensitat, sobretot al voltant dels anys 30, tant és així que en alguns anys els seus amics pensaven que deixaria la pintura i es dedicaria a les flors i al seu jardí. Esta exposición no solo nos ayuda a comprender cómo Anglada Camarasa dibujó las flores en su obra, sino también cómo las flores dibujan a su vez la vida del pintor.